Estic aquí provant el programa i voldria provar-lo, a veure si soc capaç de fer un QSO, però arriba molt fluixet, l'Alfa Mike 40 Lima Alfa Radio, no sé pas qui ho porta ara, però arriba molt fluix. Bueno, sí, m'ho ha contestat. Bueno, algú és algú, va dir un calvo. Doncs res, ja ho veieu, no? Bàsicament, doncs com sempre, però té les seves pijaletes en català. Tots els menús, fins i tot quan et poses sobre d'un... moltes coses que fins i tot ells no tenen configurats en anglès, en aquí sí que ja ho tenim en català. Així que, bueno, ja veieu com es fa un QSO amb el nou WSJT, un QSO acabat amb l'Alfa Mike 40 Lima Alfa Radio a 50 megas. Apa, siau!